El programa Enllaç, impulsat per Autea i el Ministeri d'Afers Socials, preveu ampliar aquest setembre les seves places de 20 a 30 per donar cobertura a més famílies amb fills amb trastorn de l'espectre autista. Segons la coordinadora de programes d'Autea, Carolina Pastor, el servei viu una situació de col·lapse, amb 6 famílies en llista d'espera de manera permanent. Actualment s'atenen 18 famílies subvencionades i 2 en places privades. El cost és de 235 euros mensuals, dels quals les famílies subvencionades n'aporten només 50. Pastor ha explicat que l'ampliació es farà de forma híbrid, amb places privades, algunes finançades per Autea i possiblement noves places públiques en els propers mesos. Aquesta mesura ha estat possible gràcies a una recaptació de fons i la sol·licitud formal es presentarà pròximament a Afers Socials. El programa té una durada d'entre 1 i 3 anys i se centra en reforçar habilitats comunicatives i d'interacció dins la família. La satisfacció de les famílies és molt alta, amb un índex d'abonaments inferior al 5%. La majoria de derivacions arriben des del Servei de Salut Mental, Infantojuvenil i d'Afers Socials, que representen el 70% de les demandes. No obstant això, moltes no s'arriben a fer per la manca de places disponibles. Amb la possible ampliació, Autea espera donar resposta a les famílies en espera i a noves derivacions, amb la idea d'anar ampliant progressivament fins a trobar un equilibri entre necessitats i recursos. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.